En un estat de forma platòric es troba el juvenilà del Club de Futbol Dam. El conjunt cervesè ha dominat i s'ha imposat al Sabadell a domicili per signar la 7a victòria consecutiva a la Lliga, la millor ratxa de l'entitat a Divisió d'Honor en més d'una dècada. Els de Luis García tenien una prova d'altura en aquesta jornada, visitant un dels equips més compactes de la categoria, situat a la zona alta i que està fent una gran feina en els darrers anys. Però no hi arriba el que aturi els cervesers darrerament, que han exhibit un gran futbol avui al Municipal d'Olímpia i han estat justos mereixedors del triomf. Les primeres aproximacions d'Oriol i Lobo han sortit desviades per damunt del travesser, mentre que l'únic intent dels locals al primer temps, mitjançant una falta lateral, ha estat resolt per Nil sota pals. Els vermells han sabut trobar molts espais per dins i Alio ha protagonitzat dues accions perilloses, l'última amb un xut creuat que ha marxat fregant al pal abans d'estrenar el marcador a la mitja hora de joc. Dani ha llegit la incorporació de Pol Fernández pel carril dret i amb una passada de 40 metres s'ha originat una pilota dividida on el porter ha arribat tard i ha provocat el penal sobre el jugador visitant, que Eric Vega s'ha encarregat de transformar en el 0-1 des dels 11 metres. Marxaven al descans amb avantatge els de l'Estrella després d'un plàcid primer temps. A la represa, el guió del partit no ha variat, si bé és cert que el conjunt arlequinat ha intentat fer un pas endavant que ha resultat en va. El Sabadell podria haver trobat l'empat en una rematada de córner que no ha vist porteria per centímetres i a l'altra àrea l'Adam ha seguit circulant l'esfèrica amb autoritat fins que ha trobat el camí del gol. Molés l'ha tingut a prop amb una rematada franca que s'ha anat obrint abans que els visitants sentenciessin el maig amb 2 gols en 2 minuts. El primer ha estat una brillant jugada col·lectiva sortint des del darrere, on la intervenció de Júnior, venint a rebre de cara i descarregant a la banda dreta, ha estat clau. L'atacant ha olorat la sang i ha enfilat cap a porteria, on ha esperat l'assistència de Pol Fernández per connectar un cop de cap imparable des del punt de penal i signar el seu 11è gol de la temporada. Els vermells han continuat atacant en bloc i una pressió alta de Júnior sobre el lateral ha provocat la pèrdua i l'opció per Alio de fusellar el porter local amb un xut imponent que significava el seu 12è gol a la Lliga i una nova victòria de prestigi pel juvenilà. Amb el partit resolt, els de Luis García han gaudit d'un quart d'hora final amb bones sensacions, on podrien haver marcat més gols. El Mansa, sortint des de la banqueta, s'ha fabricat una jugada personal que ha sortit fora per molt poc i Júnior s'ha topat amb l'exterior del pal quan buscava el doblet. Exhibició ofensiva i solidesa defensiva també d'un Adam que només ha encaixat un gol en els últims 6 partits i que reafirma el seu gran moment de forma quan queden només 8 jornades pel final. Con grandes sensaciones, la verdad que ha sido una actuación nuestra extraordinaria, rayando la perfección. Evidentemente la perfección no existe nunca y siempre les vamos a exigir un poquito más, ¿no? Otra portería cero, la verdad que el equipo está a un gran nivel, primer tiempo donde dominamos muy claramente, haciendo las cosas muy bien, con muy buenas alturas de los jugadores de fuera, ellos eran bastante agresivos en la presión con extremo y lateral, hemos interpretado muy bien su presión, hemos encontrado jugadores entre líneas de manera clara y ahí sí que nos ha faltado cierta determinación porque lo complicado era encontrar esos jugadores. Nosotros lo hemos hecho bien en salida, los hemos encontrado, pero después nos ha faltado esa pizca de punch para hacer daño de verdad, ¿no? Contra un rival muy bueno, un rival que juega muy bien al fútbol, pero que hoy no le hemos dado opción porque el equipo ha estado de manera sensacional, como dices, en todas las facetas del juego, a nivel ofensivo, a nivel defensivo hemos estado muy agresivos en los duelos, a destacar especialmente las transiciones a nivel defensivo, el equipo volvía a una intensidad y a una velocidad tremenda para ponerse rápido por detrás del balón, eso significa compromiso, ganas de seguir mejorando, evolución de los jugadores y como te he dicho, primer tiempo creo que hemos sido muy dominadores del partido, de ahí nos vamos con ese 0-1 que yo creo que podíamos haber hecho algo más si hubiéramos sido más determinantes en último tercio, donde segundo tiempo ellos han corregido cosas, se ha igualado algo el partido, pero hemos sido lo determinantes que no hemos sido en el primer tiempo, en el momento que hemos encontrado y hemos detectado el espacio lo hemos hecho bien, hemos hecho un segundo gol extraordinario, una jugada
de paciencia, de preparar la acción para después ser verticales y determinantes. Ha sido un grandísimo gol y después el tercero que nos ha dado la tranquilidad. Bueno, una semana más, feliz, contento, orgulloso de mis jugadores. Hay que darle muchísimo valor a esta victoria porque el Sabadell es un grandísimo equipo, un equipo que está muy bien trabajado y que es muy difícil jugar contra ellos, y lo hemos hecho de la mejor manera, y ahora afrontar la siguiente semana con muchísima humildad, con ganas de seguir mejorando, con ganas de encadenar la octava y contento por los chicos porque veo que la ambición y las ganas de seguir mejorando no se les agotan, y la única desgracia es que nos quedan solo 8 partidos para disfrutar juntos y bueno, pues intentar hacerlo de la mejor manera y que se vayan lo mejor preparado posible. Sí, primer de tot el que tu dius, jo crec que l'Adam venia amb una bona ratxa, però tot i així és fruit del joc i dels jugadors i de l'equip que té, un equip molt ben treballat, amb molt de nivell, i jo crec que l'Adam ha estat molt bé a la primera part, ens ha sotmès bastant en algunes fases amb aquest 3-6-1, aquest quadrat que fan per dins, amb les pantalles de l'Aliu, aconseguíem ficar pilotes interiors que ens feien ser mal, però a partir de la mitja part, i tot i que anàvem 0-1 perdent, ho hem corregit, els hem ajustat millor, i la veritat és que forces minuts de la segona part aconseguim sotmetre l'Adam, ficar-nos en el seu mig del camp, inclús tenim un remat de cap molt clar que és suposat a l'empat, però el futbol té aquestes coses, si tu no t'acabes de ficar en el partit i en el resultat, doncs ells, que són un equip, com deia, molt ben treballat, tenen una combinació molt bona per dins, que acaba en un centre i un remat de gol inapel·lable. A partir d'aquí, a més, regalem el tercer gol amb una jugada fortuïta només pràcticament després d'encaixar el segon, i es fa molt coll amunt amb un equip d'aquest nivell. De totes maneres, content per les fases en les que hem estat bé, òbviament a millorar certs aspectes, però bueno, felicitar l'Adam pels 3 punts, que al final són merescuts, i res, a seguir. Molt content pel resultat de l'equip. Crec que la primera part hem sigut molt superiors, tenint el control totalment del partit, buscant els espais entre línies, hem sortit de pilota, hem estat molt bé, i hem sapigut anar a la primera part amb un avantatge al marcador. I bueno, crec que la segona part sí que és veritat que ells potser han començat una mica més forts, han apretat una miqueta més, però crec que en tot moment hem sapigut gestionar el partit, en moments on potser ells han apretat una miqueta més, que han tingut una ocasió clara. L'equip crec que està molt bé, defensivament hem treballat tots molt bé, i bueno, la veritat és que estic molt content per tot el treball de l'equip. Una victòria més, ja són 7, estem fent història en els últims anys d'aquest gran club, i bueno, a seguir creixent, i crec que aquesta és la línia que hem de seguir fins al final de temporada. 21 punts dels últims 21 possibles per un Adam que intentarà allargar la ratxa amb la visita del Lleida al cap de setmana que ve.